Bé, moltes gràcies a la Teresa. En segon lloc i en darrer lloc intervindrà un convidat que ha costat bastant que arribés fins aquí. Ha costat bastant perquè primer havia de venir la presidenta del partit kurd, del partit que té la majoria política al Kurdistan de Turquia, que es diu actualment, perquè ha d'anar canviant de nom regularment perquè li legalitzen cada 2x3, es diu Partit de les Regions Democràtiques actualment, té gairebé tots els ajuntaments a la regió del Kurdistan, reclamen una autonomia democràtica i, per tant, també l'inici d'un procés constituent al conjunt de Turquia que els permeti accedir a una autonomia a la regió kurda, però en absència d'aquesta possibilitat, el que proposen i el que realitzen com a moviment polític és l'elaboració d'un procés constituent sobre la marxa, és a dir, en la pròpia societat, prèvia a que es puguin produir els canvis polítics que ara mateix semblen cada vegada més distants a Turquia. Havia de venir la presidenta del partit, l'exdiputada també encara, Sebahat Tüngel, no ha tingut la possibilitat perquè li han retirat el passaport. Havia de venir llavors el president del partit, sabeu que els kurds sempre reparteixen els càrrecs entre homes i dones i per tant cada càrrec en té dos com a mínim, copresident i copresidenta. Per tant, havia de venir el president del partit, Kamuran Yüksek, que sortia el 7 d'octubre de presó, però també li han retirat el passaport i, per tant, no ha pogut venir. De fet, finalment ve l'alcalde de Siirt, que és una ciutat kurda, capital de província, que, a més, és president de la Unió de Municipalitats de Turquia. Ell és Tunger Bakirhan i ens explicarà, bàsicament, quina és la situació ara mateix a Turquia i què és el que proposa el poble kurd per com a procés democràtic d'autodesenvolupament com a poble. I comptem amb la traducció de l'Amina Hussein, que ve de Rojava, del Kurdistan de Síria, tot i que fa molt de temps que viu aquí, per això parla català. Beli, ecdibim uhir atın, serçava serseri atın. Mislavi yeli kurd, Kurdistani veranit. Benvinguts i bona nit. He portat salutacions del poble kurd a vosaltres i espero que sigueu bé. Serida partia kupe slavdikim. Şexsi evali kim da? Evali ki alikaridan ve vana raci spasi khudu bejim. En especial agraeixo molt a Quim Arrufat, el meu company, que m'ha ajudat molt a arribar aquí. Bene. Brez Teresa Morales axaftın kır mı pır zedefem ne kır ama ezanım ki meri boye geli bindest çı dibeci çı can zamanı dibeci bira beci emci aynı fikri danı muhtemelen gotun eki midikira bu gotajı got. Tot i no haver entès gaire o res del que ha dit la Teresa, sento que compartim el mateix dolor i crec que tots els pobles reprimits arreu del món compartim aquesta sensació i sé exactament el que sent i les seves paraules m'han arribat. Bé, Evalno, hem kurd 3 milyonu geleki 3 milyonu zedetirin. Vela teme ahame set sali beriviya kırın çar parça nav tırka farsa u arabada. Som un poble que té uns 40 milions de persones. Estem dividits en 4 països. Ens han dividit fa més de 100 anys. Estem dividits entre Turquia, Iraq, Síria i Iran. Bene. Ef set sali gele kurd si cari rabu serxu isyan gir. Boi mafe xu, boi azadia xu, boi heqe xu. La nostra història és una història de lluita. Sempre estem lluitant pel nostre dret, pels nostres drets i per la nostra llibertat. Des de fa sempre. Ve tekoşina davuye rajide bejin isyana davuye ye. Aquesta última lluita es diu la lluita de la libertat definitiva. Hunji dibinin, hunji gudari dikin, iro çar parça Kurdistan'ı gelle kurd ser huyu, ser piyi, ber hududu.
En les quatre parts del Kurdistan, el poble kurd està lluitant contra enemics, molts enemics, en les quatre parts del Kurdistan. Van roje nezda kurde Suriye Rojava da tekoşun avana dünyayı da bu minak. La lluita del poble kurd a Rojava, al Kurdistan, Síria, és un exemple a tot el món i tot el món està parlant de la seva lluita i del que estan fent contra l'estat islàmic. Kurda Rojava'yı da sadece hemberi Daesh'e işidi şer nekir. Hemberi statükuye, hemberi emperyalista, hemberi ketkara, hemberi statükoya ses saliberi via yeki çekirin, hemberi vana şerkirin, şerdikin. No només estem lluitant contra l'estat islàmic, sinó hem lluitat contra l'estat quo, també contra tots els imperialistes, els colonialistes que van intentar ocupar la nostra terra. Ez baverim, Kurde Serida Rojava da Dawiye Daji Bakur Bashur Rojrat ye mafe holdun ye heqe holdun ye azadiya holdun van Rojana Pırdurni'nin nezin. I estic segur que tots els kurds de les quatre parts del Kurdistan, com la part de Rojava que estan lluitant ara en els últims anys, arribaran a la seva llibertat. Bele Türkiye'ci min meyro ditini xuda jani zaman partiya me sed u şeş şaraderiye uya heni şeş pence u ne şeş milletvekili vana heni. El nostre partit està controlant uns 160 ajuntaments a Turquia i tenim uns 56 diputats al Parlament, a la Gran Assemblea Turca. Bele, uraji serme zor heyi, zulüm heyi, faşizm heyi, evvel heyca naha bist heşt şaraderiye evvelimi cezaeviye girtige heydanı. Sih belediyeme devleti evvelime ılda kayyum avitin. Ara mateix i després del cop d'estat a Turquia, 28 dels nostres alcaldes estan a la presó i 30 també estan patint molt la pressió i les injustícies del govern turc. Ev 5-6 mehe 2600 devali me. Belediye başkanı yani şaraderiye me, revebri me, girtin avitin cezaevi 2600. 2600 companys seus del partit estan ara mateix a la presó del govern turc. Hefsero kime teze cezaevi derket, Kamuran Brez, Kamuran Yüksek. Kamuran Yüksek, que és el copresident del seu partit, fa poc que estava a la presó i va obtenir la seva llibertat. Ez bana bu içi de bejim, ister girtin, ister kuştun, ister zor, zulüm, çıkasa hebe em hember yuvana bu sekinin ember vana serihu nahın. Dic tot això perquè facin el que facin i siguin com siguin, nosaltres lluitarem contra les injustícies i al final tindrem la nostra llibertat. Em pırji geli katalan mefemdiki, çünkü vanaji zora zulma faşizma ki mediti vanaji ditini. Boyuya emdihazın navgeli kurdu katalan diyaloga ki mezin çekin ve diyaloğu daha pır pır mezin kın berdevan bıkın. El poble de Catalunya ens entén bé perquè patim la mateix, estem lluitant contra el mateix, també tenim el mateix objectiu, volem aconseguir el nostre objectiu final, que és la llibertat, i volem fer que el diàleg sigui molt obert i treballarem més en el futur amb el poble de Catalunya. Em tekoşina geli Catalunya tekip dikin, zanın, ez baverim geli Catalunya çerdi haziye ver bici.
Emji Jem Tekoshina Wanana. Entenc molt bé la seva la lluita del poble de Catalunya, com he dit abans, tenim el mateix objectiu, volem aconseguir la nostra llibertat. Em Kurd Turquia-i da evala me Rojava i evala emine ez Kurdistan'a Türkiye'yi mi? Hun belki dibinin en bile hevdini karın fen bıkın. Çünkü Araba ona asimle kirini, Tırka em asimle kirini, Farsa Kurde Rojilat asimle kirini. Com veieu, nosaltres no som del mateix país. Jo sóc de Rojava, el de Bakur, el Kurdistan turc, però ens entenem perfectament. Tot i que els àrabs van intentar acabar amb la llengua kurda a Síria i els turcs a Turquia i també els perses a la part del Kurdistan d'Iran, però nosaltres ens entenem, a pesar de totes les dificultats que ens posen. Turquia i de Dibistan-i Kurda qadexeye, Dibistan-i Ekteni Ahmedi, Diyarbakir-i Hebu, Evci, Syria, Berivya, Girtin. A Turquia està prohibit aprendre l'idioma turc. Només hi havia una escola per aprendre l'idioma que fa 3 dies està tancada. Sero que Turquia i Recep Tayyip Erdoğan d'haze que em gebejin, em turquen, musulmanen, sunnine, ama kurd ver nabejin. Yani milletek mafe huva milleti, milletek azadiye huva milleti, milletek demokrasiye huva demokrasiyi bana kabul nakın ama bırarım bir zanıbın geli kurci hatta mafeku azadiye hu hakkı hu hıldı ye tekun tekoşuna hu berdevan bıkı bedel evya çıbse emi bidin em didinci emi bidinci. El president de Turquia, Recep Tayyip Erdoğan, vol acabar amb el poble kurd, vol que nosaltres els kurds diguéssim que som turcs, que som sunnites, que som musulmans, però nosaltres no direm el que ell vol, nosaltres lluitarem i aconseguirem el que nosaltres volem. Gel-i dünyayı zamanı ona farklı farklını, rengi ona farklı farklını, çan davana, kültürü ona farklı farklını, em gıçti tekin rengeki, tekin zamaneki, gıçti kültüreki ve asimle bıkın ve faşizmi, mıroveki de bez insanım, ez mırovum, ez demokratım, ez devrimci mi, gerek hem berivana derketi. İster Kürdistan'ı, ister Bolivya'yı, ister Kolombiya'yı, ister İspanya'yı. Hi ha milers d'idiomes a tot el món, milers de nacions que lluiten, que estan volent arribar a la seva llibertat, però si intentéssim que tots els pobles parlessin només un idioma, que tinguessin només una cultura, això és impossible, és un fascisme, i el que el Turquia volen fer és això, però nosaltres lluitarem. Boi geli bindest çarek rektenehi, evji tekoşini, evcu ittifak avanayı, evci alikarya bıdın evdini, hencivya şans emetini. Yani tek tek asimle bin, henlas bin, evi ketkar, evi sömürgeci yeme henlas kın. Ya jemi nav evde da yekitiyahu mezin kın, dayanışmahu mezin kın. Emi bibin dermani nıkaşya evde, emi bin desti ortaya rakın. Això és una mica més complicat. Vale. Doncs el que volen és que nosaltres tinguéssim només un idioma al món, però no serà possible això. Nosaltres seguirem lluitant i l'única manera que tots els pobles aconseguíssim el nostre objectiu és que lluitéssim junts, que estiguéssim tots units. És l'única manera per acabar i lluitar contra aquestes dictatures. Bé, vale, ja és que Zede Drejnakım evalime Ramazan cidikin naneki vera akhaftini bıkı ecarektini disavet sınavdıkım tekoşina kupi partiya kupi tekoşina geli Katalanya sınavdıkım
Ez baverim gelî Katalanya jî yê xastinê xu azadiya xu ildi gelî Kurd jî gelî bindest jî dibêm carek dinê dîsa silav hurmetê xu vera pêşkêş dikim. Bueno, no voy a alargar más porque el meu compa Ramazan també parlarà una mica de la situació. Us agraeixo molt que haguéssiu vingut i felicito la vostra lluita.